Salvat Català, el gran diccionari enciclopèdic d'abast universal. Un instrument indispensable per a qualsevol consulta científica, històrica, geogràfica, literària. Salvat Català, indispensable també per tots aquells que volen conèixer bé la nostra llengua. Diccionari enciclopèdic Salvat Català. Tots l'hem de tenir. Amb el fascicle 1, de franc al 2 i el primer volum del vocabulari castellà-català. Amb la garantia Salvat. Vaig arribar a la meva botiga, vaig demanar fotoprèmio i em van donar aquesta pel·lícula Kodacolor un 20% més barata. I totes les meves fotos, en paper Kodak, només a 44 pessetes cada una. Ara, el paper Kodak i la pel·lícula Kodacolor tenen un preu increïble. Demani fotoprèmio, gaudeixi de la gran qualitat Kodak i estalviïs un 20%. Metamorfosi, ritme, desafiament. Canvia noves formes que transformen la realitat mesclant-la amb el món fantàstic. No hi ha possibilitat de tornar enrere. Tot és nou. Creix amb força. Noves influències, nous ambients i dissenys. És al teu voltant. Així s'està creant la moda d'Espanya. Pascual. Fijaos, están tomando desnatada. Pues claro, no quiero engordar más. Pascual. Pascual. Leche desnatada Pascual. Ayuda a no engordar. Leche Pascual, empresa colaboradora de la Candidatura Olímpica Barcelona 1992. Presentem el primer Dodot per estar molt maco. Xampú Dodot. Dodot, Dodot, maco. Xampú, xampú, maco. Xampú, Dodot, maco. Dodot, xampú, maco. Cabells de seda amb Dodot xampú. El primer Dodot per estar molt maco. Dodot, Dodot, maco. Maca. Mercats de l'Orient. Enlluernadors, abocadors, sorprenents. Ara, l'Orient llunyà és molt a prop. En una sola planta del Corte Inglés hi trobareu tot el millor dels seus mercats mil·lenaris. Mercats de l'Orient. Cause